Bueno, i Game Over la vaig escriure amb la Issa. Clar, el documental, sí. És sí, veritat. Sí. També vaig conèixer la millor ella. És estupenda, estupenda, estupenda. Doncs sí. Pues sí, molt bé, llavors vas fent fira, vas tocant gent... I no, és superdivertit, jo això és la part que xalo. Sí. Sí, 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 sí. Doncs benvinguts i benvingudes al nou format del B2A, Business to Audience, d'Europa Creativa, Media Catalunya. Comencem el 2023 amb Alba Sotorra. Benvinguda. Gràcies, Àlex. Doncs la primera qüestió és clara, ens coneixem des de fa molts anys, és hi ha un moment abans i després del retorn? A nivell vital o a nivell professional, vols sí. dir, no? A nivell... I parlarem de l'EMI, eh? Sí. Però, perquè ve d'aquí. O sigui, el sí. retorn, l'EMI és el final de carrera, però hi ha un moment abans i després? Sí, jo crec que aquest tipus de projectes et canvien la vida a molts nivells, et canvien la percepció del món, perquè són històries molt fortes i entres en contacte amb històries de vida que et fan replantejar-te com mires el món. I després, a nivell professional, ha estat un projecte que ens ha catapultat a nivell internacional perquè no només ens ha portat a molts festivals arreu del món, sinó sobretot ha estat aquesta nominació a l'EMI, que és un premi internacional tan important que ens ha fet sentir que estem fent un treball que és valorat fora. I que pràcticament et sents com una surfista, no? Perquè estàs com la ola, no? Bueno, hi ha aquesta cosa, hi ha una part que com a directora de documentals sents que el somni de tota directora de documentals és poder fer un projecte que tingui un impacte, no? Que allò que fas pugui transformar mínimament algú, no? I en aquest sentit sento que aquesta pel·lícula ha tingut un impacte, de fet, ha canviat l'opinió pública, sobretot a Anglaterra, que la forma com es percebia el tema que tracta el documental, que són les dones que van marxar d'Europa a l'estat islàmic, i ha creat una transformació social, que això doncs és... Com a professional sents que estàs fent alguna cosa. Parles de professional, però llavors aquí sí. és una dicotomia, perquè jo t'he vist créixer com a cineasta, ja t'ho vaig dir quan vaig veure el primer passe del retorn, però com et sents l'Alba productora, l'Alba directora, que en qualsevol cas les dues són cineastes, eh? Sí, està molt junt, perquè al final, o sigui, jo faig cinema i cinema documental perquè sento que és una eina per transformar el món. I tant des de la producció com des de la direcció tens aquesta responsabilitat, no? I treballo des d'aquesta responsabilitat. Per tant, tant si produeixo com si dirigeixo, la missió és semblant, no? És la mateixa, és que es puguin fer pel·lícules que tinguin un poder transformador. Si recordes, ara que parles de poder transformador, hi ha un element a mèdia que sempre et pregunten en els dossiers, coses avorrides, d'aquestes de pregunta-resposta, que és la inclusivitat, la representativitat, el gender balance. Tu definiries, realment, la línia de, com a productora, Alba Sotorra Produccions, sí. que tens una mirada representativa, inclusiva, femenina, veient els títols sí. i els cineastes que has tocat? Sí, totalment. I les cineastes que has tocat? Totalment. Nosaltres, com a productora, ens interessa produir no, tant a directores dones, no només produir directores dones, sinó temàtiques en les que hi hagi personatges femenins forts. No només produïm a directores dones, també produïm veus de països perifèrics, perquè al final ens sembla que el que fa que tinguem una... O sigui, el que ens ajuda a tindre una mirada extensa del que és el món és que hi hagi diferents visions que ens ofereixin diferents directores o directors que estan en zones perifèriques que no són la mirada mainstream, no? Que no són la mirada hegemònica. M'agrada sí. aquest vocabulari de mirada perifèrica, eh? Sí, sí, l'hem treballat amb el Kurdistan. Perquè sí. normalment la diversitat és sempre, és una cosa molt debatible, eh? Sí. És sempre en funció de qui es col·loca en el centre. Sí, eh? I sí. I per tant, sí. mirar la perifèria des del centre està molt bé. Sí, però, totalment. Segons qui és el centre. I ara farem una pregunta que és, si veieu, xafardegeu a IDMB, la trajectòria d'Alba Sotorra Produccions, la pregunta és directa, és el curtmetratge que Mèdia dona ajuts al curtmetratge dintre del paquet Slate Funding, és necessari el curtmetratge per a tu com a productora per donar, descobrir nou talent? I ara miro la xuleta, eh? El Gerard Orms, la Carol Rodríguez Colàs, la Superxavales, la Bella Lluita, Inefable, que és del Gerard, els teus mateixos dos curs, sí. o finalment les altres coses que ens separen, sí. que t'ajut de Mèdia. Sí,
Sí, és una eina molt important per quan vols treballar amb un director, primer que pugui practicar, o sigui, és com no només descobrir, sinó si ja saps que algú té una cosa, una història a explicar, que abans de llançar-se a fer un format llarg, que és molt complex, hagi tingut l'experiència de fer un format curt. Sí, és essencial. L'altre dia, en el cicle de Medi al Maldà, de Mèdia, que ho fem cada dijous a final de mes, la Valeria del Pierre va venir a presentar-nos la maternal. I li vaig fer aquesta pregunta al curtmetratge, i ella va dir que és per establir el clima de confiança amb el director o directora. Ho compartiries? El curtmetratge, eh? El salt del curtmetratge al llarg. I estic d'acord, i estic D'acord. d'acord. És com, si sempre dic que una relació entre productora i directora és quasi com és com un matrimoni. I el curt podria ser com aquest festeig d'abans, no? Com... El festeig! Ja tenim mirada perifèrica i festeig. Estupendo! Totes les paraules de Reus. Ja tenim... Seguim, seguim. Això va bé, va bé, va bé. Bueno, t'he fet la pregunta si hi ha un punt, un punt i a part amb Missis, però també hi ha un punt i a part amb Mèdia. No oblidem que l'Alba Sotorra, aquí i allà, ja està en el rànquing de projectes desenvolupats en Mèdia amb una posició molt elevada, perquè tens molts projectes single, tens dos co-developments i tens Slate Funding. Per tant, en total, no vol dir que tots els nens surtin, però, i nenes, però que en tens molts que han anat en producció. Ara no farem la repassada, però estem molt contents, no només de Comandant Arian, que és Sí, com vam bueno, conèixer. sí. Hi ha un punt, un abans i un després, amb l'Slate Funding, Leslie... o en definitiva amb Mèdia, eh? Sí, home, Pots dir coses dolentes, eh? No passa res, No, eh? no, crec que una cosa fonamental és que realment crea un espai, dona uns fons per poder col·laborar amb el teu soci internacional, que això és essencial, no? Perquè fins ara teníem ajudes al desenvolupament que eren per tu, per anar desenvolupant tu des de la teva productora aquí, i el co-development, que és aquesta nova eina de Mèdia, et permet, et dona uns recursos per poder desenvolupar ja juntament amb el teu soci internacional, que normalment quan fas una coproducció internacional, el teu soci entra quan tu ja tens els teus fons de... Si tu ets la majoritària, has de tu primer tenir el projecte desenvolupat, tenir fons de producció i aleshores entra el teu soci internacional. I aquí es genera, bueno, és una altra forma de col·laborar perquè ja està molta feina feta. Però, en canvi, quan pots col·laborar des de l'inici amb els mitjans, gràcies a Mèdia, es crea una relació molt més creativa des de la base, perquè llavors hi ha realment un trasbàs de material creatiu, no? Entre un soci i l'altre. Ara et faig una pregunta que és com... Consideres una experta en temes audiovisualment, en temes d'Orient? És a dir, Una Kurdistan, apassionada. Kurdistan, Síria, Afganistan. El sol fet que tu siguis amiga de la Roya, és a dir, Sí, li sí, faci sí. ma song perquè hi ha Sí. una... No només sou coproduïu juntes, per cert, amb ajut de l'ICEC, minoritària, Sí. sinó perquè us hi trobeu, perquè sou amigues. Sí. Ets una experta, realment? No sé si em posaria el grau d'experta, però sí d'apassionada Audiovisualment, eh? Com i ho explicar conec. històries Sí, des d'un punt de sí. vista que dèiem femení, eh? També. Sí, sí. Ui, aquí va Sí, tot, eh? conec molt el territori. Això té a veure amb el primer documental que vaig fer. O sigui, jo vaig fer un primer documental que va consistir... Era més un acte, quasi una performance que un projecte documental. Vaig fer un viatge en autostop des de Reus fins al Pakistan i vaig estar més d'un any viatjant per aquells territoris i aquell viatge no només va conformar la meva forma d'entendre el cinema i de relacionar-me amb el documental, i també bueno, va marcar moltes coses, no? La meva mirada de gènere, perquè vaig estar retratant dones, que segueixen sent font d'inspiració, però òbviament també em va connectar molt amb aquell territori, perquè vaig conèixer gent amb la que encara hi tinc llaços, com la Roya, que la vaig conèixer fa quasi 20 anys i ara estem fent una pel·lícula juntes. Llavors, l'estar constantment en contacte amb el territori i els llaços que crees de humans són els que et fan entendre'l, no? Entendre les complexitats d'aquell Però territori. això és molt de documental, eh? Penso, no creus que el documental de tots els gèneres audiovisuals és el que toques de peu a terra? Jo sempre explico el mateix, que per un documentalista explicar la història és vital, mentre que amb un de ficció, amb un d'animació, tu pots canviar el pressupost, canviar el cast, canviar l'època que rodes, però el documentalista renunciarà a tot com tal d'explicar la història. I Totalment. això enllaça amb les arrels i els amics que fas, no? Totalment. I hi ha formes de treballar, no? Però en el meu cas, quan jo faig documentals, realment necessito, per sentir la legitimitat de poder explicar una història, necessito, per entendre-la, viure-la en primera persona i en aquest viure,
Aquest viure implica fer llaços reals amb la gent que retrato, no fer-hi llaços d'amistat i de complicitat, i de, que també és necessari per poder rodar. Tenim titular, eh? Viure-ho en primera persona. Perquè en els YouTubes has de posar un títol, no? Allà sota, allà els highlights, com es diu el titular, no? Sí. Escolta'm, sí que... evidentment, ja ho has explicat, abans i després, amb el retorn, però tenim, si vas a la Berlinale, o sigui, sí, acabes de deixar la maleta a l'EMI i te'n vas, sí, a Berlinale, que Generations ens dona moltes alegries. Sí. Explica'ns com va anar la Carla Sobirana, com ha anat tot plegat fins... doncs sí que amb ajut mèdia. I tant, sí. Sí que ha estat un projecte... Clar, és el nostre primer projecte de ficció gran que liderem, que com a productora liderem, perquè havíem estat en coproduccions com a minoritàries, però aquest és el primer projecte de ficció. Per tant, per nosaltres ha sigut com, uau, no?, enfrontar-nos a un pressupost tan gran, a una forma de fer que té la ficció, que és molt diferent que els documentals que havíem fet fins aleshores. Llavors, ja ha sigut molt... ha sigut un repte constant, tant per nosaltres com a productora, com per la Carla com a directora, perquè també per ella és la primera ficció. Però crec que ha sigut... bonic, un viatge bonic que al final ha tingut aquesta gran i dolça recompensa, que és poder estrenar la Berlinale, no? que li dona un espai de reconeixement que per nosaltres és important, i de reconeixement per l'esforç i la feina que hi hem posat totes. I ara et faig, així com aquí tinc la xuleta, dintre dels projectes que tens en preparació, i aquí he investigat el IMDB, tenim una animació. Sí, el Rock, sí, Bottom, sí, que pinta, sí, molt bé. Sí, ens pots, sí, fer així com un coming soon? I tant. Perquè no, projecte... jo sempre em passa, no? Hosti, aquest productor és de documentals. Hosti, fa un salt a un, sí, altre, sí, gènere. Aquest projecte ens està donant moltes alegries, i al final tots els projectes que estem fent tenen en comú una sèrie de temàtiques i de allò que dèiem, eh? És una animació, però al final és una pel·lícula independent que tracta sobre la vida d'una parella d'artistes. Ella és una artista visual i ell és un músic important als anys 70. Està ambientada als anys 70, a Deià, que va ser un espai per la música, com pel rock psicodèlic. Allí hi havia grups com Soft Machine, que després també es van convertir alguns d'ells en els Pink Floyd, i hi havia, bueno, tot un moviment de contracultura europea que va trobar en Deià un espai d'ebullició, no? I llavors l'animació passa allí, en aquest context, amb aquests dos músics. Llavors és un musical. Hi ha música de músics, que, bueno, el Robert Wyatt, que jo sóc superfan del Robert Wyatt, i l'Alfred Benge, que és la seva companya, que encara són vius, i els fa molta il·lusió que fem aquest projecte. T'agraïm molt que faci aquest spoiler coming soon, eh? Perquè és sí, quan... Sí, sí, no, sí, sí. Això forma part de la promoció, també, eh? I això tant, és, i això tant. És el P&A, d'alguna manera, no? I ha estat molt bonic per mi com a productora, que m'encanta... Bueno, sóc una persona molt curiosa i m'agrada molt conèixer el món i conèixer coses diferents, i poder estar en aquest procés de l'animació, anar aprenent com funciona, està sent molt interessant. A més, estem treballant amb rotoscòpia, per tant, hi ha hagut un rodatge, que això, llavors, entres, sí, més, no?, em veus més com un rodatge de 4 setmanes en un estudi. I a més, els espectadors, espectadores que ens veieu, fa presentacions estupendes. O sigui, no dubto que aquest projecte, ja amb el pitch que ens ha fet, psicodèlia, música, musical, 70s, la presentació de Salen les Loves, sí, a l'Atlàntida Film Fest, sí, va ser, sí, espectacular. Performàtica, també. Fes-te també un coming soon de Salen les Loves, perquè aquest és... Sí, Salen les Loves és un projecte molt especial, perquè és la història d'una directora jove, i és una història molt personal, no? Que per això crec que té aquesta potència, perquè explica una història que ha viscut ella dins de la seva família. I és la història d'un adolescent, una noia de 15 anys, que és tancada en un centre penitenciari de menors, acusada de maltractar el seu pare. Un cop a dins, ella és una noia molt violenta i molt, bueno, està com molt cremada amb tot. A poc va conèixer unes altres noies que també tenen històries molt dures, i amb elles va creant una amistat que les ajuda a sortir d'aquest espai tan violent en el que es troben, no? I a poc es va descobrint que al final el violent era el seu pare, no?, i qui maltractava la família. I llavors també és una reflexió sobre els centres de penitenciaris de menors, i de com la gent que hi ha dins, les noies i nois que hi ha dins, solen ser víctimes i no culpables. Felicitats. Podria aconseguir preguntant, eh? Però ara aniré totalment frívol. Hem tocat molt el tema també d'Isis, que és... Sí. Per això t'he preguntat si eres especialista. Però anem cap a un altre lloc. Escolta'm, amb
amb l'agenda tan plena que tens, i de festivals, d'anar en comptes de producció i de feina, sí. Tens temps d'anar de shopping? Perquè... Ara pensava que em preguntaries per nòvios i coses així. No. Tens temps d'anar de shopping? Perquè vas anar als Emmy, estupenda. Llavors, entro la pregunta frívola. El documental i la moda. O sigui, l'audiovisual i la moda, que sempre van junts, no? La forma vermella, aquestes coses. Anaves estupenda, com sempre, per sort, tinc... però en els Emmy. Tinc... Però la pregunta que et faig és, pel treball que vaig veure que has fet Embrujo, Cuerpo, The Making of a Dior Cruise Collection. Això és alimentici? És perquè és l'altre vessant d'Alba Sotorra? Mira, no em van deixar opció. O sigui, rebo una trucada de Dior dient-me que venen a fer el cruise aquest l'any 2022 a Sevilla i que volen que jo faci un documental sobre el cruise. Clar, jo els vaig dir que no. Estava, a més, l'any passat tan enfeinada, era impossible. Els vaig dir que de cap manera, que a més jo no feia encàrrecs, que jo feia projectes personals i que no. I van insistir, i em van dir almenys fer una col·laboració, encara que sigui petita, i vam quedar amb que faríem uns vídeos que ni tan sols dirigiria jo, que el meu equip aniria a fer uns vídeos promocionals per seguir el procés de... I així vam fer aquests vídeos, vam anar seguint tot el procés, i quan va arribar el dia de la passarel·la, jo hi volia ser, i allí jo em vaig despistar i ens van donar tots els discs durs amb un munt de material més i em van dir, vinga, va, fes-ho. Sí, et van venir a buscar. Sí. Més van insistir molt, sí. I al final, per insistir, com que el tracte va ser superagradable i són gent, són artistes. I al final ho vam fer, entre mil coses més que vam fer l'any passat, vam fer això també. S'han de tocar totes les tecles, eh? Sí. És estupend. Però jo del món de la moda no n'entenc tant, però ha estat un viatge molt bonic al costat d'ells, veure el carinyo amb el que tracten i la imaginació. M'agrada molt aquesta idea de col·laborar amb artesans d'un altre país, no?, per fer una col·lecció. Estupendo. Sí. Doncs escolta'm, fins aquí. Et desitgem molta sort. Aquesta peça, si tot va bé, la llançarem justament quan anirem cap a Berlín, que és on sí que es projecta el dia 19. A les 5 de la tarda, i serem allà, fila zero, si cal, de cheerleaders. I moltes gràcies per acceptar ser la primera entrevista del B2A del 2023. Gràcies, Àlex. Gràcies. Doncs fins aquí el primer B2A del 2023 amb Alba Sotorra. I si us ha agradat, us convidem a que us feu seguidors al nostre canal YouTube i que estigueu pendents del proper B2A. Gràcies i fins la propera.